Entre el 7 i el 12 d'abril es va disputar a l'estació suïssa de Chilton la versió hivernal dels Swatch Nines, una competició que es va crear ara fa 17 anys amb l'objectiu de generar un ambient en el que esquiadors i snowboarders poguessin donar el millor d'ells mateixos sense cap tipus de pressió. Per portar-ho a terme, el pas més important és el de construir un gran parc de neu. El de Chilton es va confeccionar en 16 dies. Es va utilitzar només neu natural i van participar 21 persones en tot el procés de construcció. Amb unes condicions tan ideals, el més normal és que passin coses, com el truc que va aconseguir el noruec Øyvind Circus, que es va convertir en el primer snowboarder del planeta en planxar un Switch Backside Quad 1620. Vincent Feine es va convertir en el primer alemany i el tercer en tot el món en completar un Quad Cork 1800. I finalment, el neozelandès Luca Harrington va planxar per tercer cop en la història un Switch Triple Cork 1980.